Demanem l'anul·lació del conveni a 10 anys del transvasament Xúquer-Vinalopó perquè hipoteca el futur del Xúquer i l'Albufera. Els transvasaments cap al Vinalopó sempre han sigut d'aigües sobrants, que no es poden determinar a 10 anys, sinó any a any. Aquest conveni transvasaria al Vinalopó en els pròxims 10 anys 500 milions de metres cúbics d'aigua. Una barbaritat. Al Xúquer no li sobra aigua. Este conveni és irresponsable. No té en compte el canvi climàtic. Tant el Xúquer com l'Albufera no tenen un bon estat ecològic. La prioritat ha de ser la seva recuperació. El cabal ecològic del riu Xúquer en el seu tram final és només d'un 1%. Amb el transvasament s'emportaran el triple. I a més, ara també volen endur-se l'aigua de la conca del Xúquer a Múrcia, a petició de la Confederació Hidrogràfica del Segura. Xúquer Viu ha interposat recurs al conveni a 10 anys i al pla d'explotació. De moment, hem de fer front a una despesa de 8.000 euros. Necessitem que ens ajudeu amb una donació a través de Goteo. La teua aportació té una desgravació del 80% en la declaració a Hisenda.